És un orgull tenir la pedrera que tenim, com tots estem i tots sabem, és la línia clara que el club vol mantenir, és la història del club, és el futur del club i és el passat, no? Així que jo crec que d'alguna forma és el reflexe que qualsevol aficionat l'altre dia va poder veure el múscul, no? El múscul del club i d'alguna manera és la nostra manera de ser. És veritat que cada vegada més és més complicat veure aquest perfil de clubs com el nostre que aposti clarament per la formació dels joves jugadors i jugadores i cada vegada és més difícil també, perquè cada vegada doncs, en aquest món globalitzat que vivim doncs, és molt fàcil no apostar tant per el producte autòcton i anar-lo a buscar el millor fora, però l'aposta del club és molt clara i l'altre dia la presentació al bàsquet base, que va poder ser a més amb una gran victòria del primer equip, amb totes les famílies i aficionats aquí a l'Olímpic, doncs és una miqueta parlar de la salut del planter i no només de la salut, sinó d'aquesta imatge que tenim com a club formador que l'hem de mantenir perquè és el nostre segell.